Mentre tu esperes el teu dia, el teu moment, la teva hora de glòria, creues els dits i t'encomanes a un destí que mai arriba. Ai, vida, el temps fuig per no tornar, mentre tots fem altres plans. Tot comença amb un sol pas i l'únic rumb possible és endavant. Exactes ni perfectes, sols miratges que ens enceguen. Promeses, les millors coses, les més bones, les que no tenen mesura, ja són teves. Des que neixes fins que mors hi ha una brúixola